Aquest Super Grand Slam per nosaltres és la 8a edició entre Slam i Super Grand Slam. Potser a nivell de diferència és el ser el mes molt avançat al juliol i ser bastants, encara que hem tingut una participació importantíssima, 155 parelles, que és la més alta de juliol, per nosaltres ens dona molta força per seguir, però probablement ens obligaria a seguir en el model antic que teníem d'abril-maig, que potser és més idoni per aquesta zona. Però la veritat és que en quant a qualitat de participació i quantitat, jo crec que importantíssim. I també importantíssim la feina que fa la federació en quant a trobar jugadors per aquestes proves que cada vegada són de més importància. A veure, gràcies a Déu, l'estat de salut és important, sempre es veu en un club si hi ha noves inversions, hi ha noves ganes de fer coses i gràcies a Déu, encara que a Sant Cugat, com a ciutat de l'esport, hi ha una oferta cada vegada més àmplia, doncs anem augmentant en quant a número de socis, les nostres proves són de primer nivell, tant en tenis com en pàdel, també en futbol, doncs tenim una bona secció formativa, per tant estem en un estat, podríem dir que volem seguir en aquest estat, si ens quedem així ens estem perfectes, però bueno, amb grans projectes també de futur.